Hola, em dic Alejandro Castellano, sóc director comercial de Neosono i ens trobem dins del Parc Tecnològic Fòrum Nord, que pertany a Barcelona Activa. A Neosono ens dediquem principalment al desenvolupament d'aplicacions per a smartphones i tablets, com poden ser l'iPhone, l'iPad o els smartphones i tablets Android. Nosaltres ara estem desenvolupant una plataforma que permetrà que qualsevol empresa del món pugui fer-se la seva aplicació per smartphone o per tablet sense coneixements d'informàtica. Això serà una plataforma web on les empreses, sobretot empreses de petites i mitjanes, escollir quin tipus d'aplicació vol i automàticament es generarà l'aplicació i apareixerà publicada a la tenda, a l'Android Market o a l'Apple Store. És una plataforma low cost que permetrà que empreses que avui en dia no tenen pressupost per poder tenir aquest tipus d'aplicacions puguin accedir-hi. Nosaltres fem Fresh Mobile Marketing perquè el que volem sempre en els nostres productes i en els nostres desenvolupaments és diferenciar-nos de la competència amb un toc innovador. Quelcom que és diferent a com ho fa la competència. Aquest toc diferent el podem donar des del punt de vista de tecnològic, aportem algun tipus d'innovació tecnològica, o per una altra part la podem donar des del punt de vista de producte, de màrqueting, o moltes vegades d'ambdues parts, no? Des de sempre que m'ha agradat molt la música, quan era jove vaig començar a fer música i arrel de la música vaig conèixer el món del mòbil, mòbil més música, i això em va dur a conèixer aquest sector, el sector de la mobilitat, dels telèfons mòbils, i bueno, vam començar fent els Politono, passet a passet aquest negoci ha anat evolucionant i hem arribat fins aquí. Això és una de les diferències respecte a l'internet clàssic, és que pugui arribar als seus clients quan estan en mobilitat. Tu pots estar venent algun producte teu a un client que està a l'altra punta del món, però a més li pots estar venent mentre està caminant des de l'estació de metro fins a casa seva. Ja no cal que estigui assegut davant d'un ordinador. I aquesta és una de les grans potencialitats que té aquest negoci de les aplicacions per a smartphones i tablets. Tenir una aplicació per smartphone o per tablet a les empreses els hi pot aportar diferents beneficis. Des d'una simple posició comercial d'avantatge respecte a la competència, dones una imatge tecnològica, avançada, moderna. El més important de les aplicacions per smartphones i per tablets és que són un canal més perquè aquella empresa pugui vendre, perquè es pugui comunicar amb els clients i pugui, a la fi, obtenir més beneficis i més ingressos. És molt bo que Barcelona sigui la capital del mòbil perquè ens permet de manera fàcil i amb poc cost poder accedir al Mobile World Congress, per exemple, que es fa cada febrer aquí a Barcelona ja des de fa uns quants anys, i empreses petites com per exemple la nostra els seria molt costós i dificultós poder anar a una fira com aquesta si es fes a l'altra punta del món. I la veritat és que ens ajuda molt i ens permet, a més, que molta gent que està interessada en treballar en empreses d'aquest sector, Barcelona doncs, sigui un lloc atractiu per a aquesta gent, per a aquest talent.